Uau, què és això? Doncs és un aparell que estem utilitzant per a un estudi de l'Institut de Salut Global. I per què serveix? És un rellotge que actua com un sensor i ens permet mesurar com dormim, com disposats estem a la llum artificial durant la nit, quina temperatura té la nostra pell, quanta activitat física fem cada dia, com pujar i baixar escales o caminar pel carrer, i també com disposats estem a la llum natural del sol. I què aconseguiu amb això? Doncs un cop passada tota aquesta informació a l'ordinador, podem analitzar el que es coneix com a ritmes circadians. Ritmes circadians has dit? Són tots aquests canvis que es produeixen al nostre cos amb una periodicitat de 24 hores i que es poden veure modificats per molts factors del nostre entorn, com la llum o els aliments que ingerim. Aleshores, són importants per a la nostra salut? De fet, s'ha vist que l'alteració d'aquests ritmes en persones que treballen en torns de nit pot augmentar el risc de desenvolupar certes malalties. I què hauria de fer per saber-ne més? Doncs nosaltres som investigadores a l'Institut de Salut Global de Barcelona, al Parc de Recerca Biomèdica, on podem gaudir d'aquestes boniques vistes al mar.